Literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. De vegades em veig implantant-me records falsos, records feliços. Això sí que seria un salt evolutiu i definitiu en la humanitat, i no les extremitats biòniques. De vegades m'imagino que la meva vida no sembla una aplicació encara en beta. De vegades m'imagino que tinc amigues i que en vaig tenir moltes. De vegades m'imagino que tinc una altra oportunitat. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui ens trobem a Vilanova i la Geltrú, al Museu del Ferrocarril, per xerrar amb ni més ni menys que l'altra meitat de Geminades, que és la Raquel Casas. Tenia moltes ganes, Raquel, de fer aquesta entrevista. Benvinguda. Moltes gràcies. A veure què tal des de l'altre costat. Això mateix. Bé, la Raquel, com sabeu, és escriptora i professora de llengua i literatura a l'Institut Dolors Mallafré i va estudiar Filologia Hispànica i és doctora en literatura espanyola. A més de ser una escriptora que ha tingut un boom especial i espectacular aquest any. Ha publicat ni més ni menys que 6 poemaris, entre ells Astrolabi, Les randes del paradís, La dona bilingüe, traduïda al castellà per l'editorial Barleby, Basal Càntir, Estimant i Camen, del Cep i la Nansa, que van presentar l'any passat per Sant Jordi, i ara mateix també té al mercat, que acaba de sortir recentment, fa poquets mesos, acaba de començar a caminar, com aquí diu, Contracció, premi Alfons el Magnànim de la ciutat de València i que edita Bromera. Però és que no s'acaba aquí la cosa. Ha guanyat premis com el Ciutat de Palma, el Josep Maria López Picó de Vallirana, com dèiem, l'Alfons el Magnànim de Poesia, i en narrativa s'estrena aquest any com a novel·lista. No és la primera vegada, Raquel, que havies escrit narrativa, perquè també tens un recull de contes, els balcons que escupen mitges, que edita el Cep i la Nansa. Sí. Però ara tu ho fas tot a gas a fons, que és que no només una novel·la, dues, Glitch, que és de la qual parlarem avui extensament, i a més Ferida, que va guanyar el Premi Joaquim Ruyra d'Òmnium, aquest fa també escassament uns mesos, i que has guanyat aquest premi que et permetrà, cap a la setmana del llibre en català, tenir una segona novel·la el mateix any. Raquel, però para ja, què passa? Què ha passat? Com ha passat tot això? Tants premis? A què es deu aquest boom? Doncs es deu a molta feina, molts anys de feina, moltes hores de feina, i el 2023, ho hem comentat moltes vegades en privat, ha sigut especialment espectacular perquè vaig rebre 3 premis de diferents modalitats. Vaig rebre el de narrativa de Mollerussa, que és el que ha sortit ara. Després vaig rebre el de poesia a València, al Magnànim, i abans d'acabar l'any em van donar el Joaquim Ruyra de narrativa juvenil. Llavors ha sigut espectacular, però clar, jo tota aquesta obra la tenia feta. No és la feina d'un dia, sinó és la feina de molts anys. Exactament, o sigui, hi ha uns anys de feina, de silenci, d'anar treballant com una formigueta, i hi ha anys de collita, no? Com una boja, més de treballar com una boja. Sí, i a més, aquests anys de collita, i aquest ha estat un d'aquests anys, el 2023-2024. Molt bé. Has començat sobretot la teva carrera literària com a poeta, però com et sents ara que has ampliat el gènere de la novel·la? Com ho estàs vivint, això? Doncs el que estic vivint, que són els primers dies, setmanes, és que té més repercussió, potser. La gent, jo ho sabia que la gent llegeix més novel·la, narrativa en general, però també ho estic notant, no? De fet, aquesta novel·la la vaig fer perquè les meves amigues sempre m'estaven dient que quan escrivia una novel·la. Jo tenia un llibre, un altre llibre, o sigui, un poemari, un altre, i elles em demanaven sempre una novel·la. I al final aquí està la novel·la, però ara se l'hauran de llegir. Llavors sí que sembla que la gent com que li té més gust, esperen aquesta novel·la. Quan tens ja uns quants poemaris, un poemari més és com, ja no és novetat. Un altre és com, un altre llibre? En canvi, la novel·la l'estan com esperant amb ganes, però ara se l'hauran de llegir i me l'hauran de comentar i ja veurem quin serà
aquesta... Sí, la resposta, no?, del públic. Sí, aquest intercanvi, a veure, però de moment sí, veig més interès. De moment també t'han fet ja un parell de crítiques força bones, no? Està sent ben acollida en els poquets mesos que porta en les llibreries. Recordem que edita Pagès Editors i que ha estat guardonada a Mollerussa. Podem explicar primer de tot, perquè molta gent dirà què és glitch, quin títol més suggeridor, no? Què significa glitch? Glitch és un error informàtic i també es veu moltes vegades en pel·lícules antigues de VHS, aquell error que salta, però també per mi aquest error podria ser considerat art també. De fet, és el que intento també que es vegi a la novel·la. Un error o un defecte pot ser art, pot ser artístic. No és només que fa malbé l'obra o que fa malbé aquella pel·lícula, sinó que es pot considerar des de l'altre punt de vista o pot ser un accident feliç, també. I dona un altre punt de vista. Hi ha molts creadors que busquen l'accident. Em sembla que era Turner, que parlava d'això, del poder que tenien certes taques en la pintura per esdevenir després un quadre, una obra. Clar, tens una altra obra, de fet, amb aquest glitch, que ho vaig posar així en anglès perquè no li vaig trobar una traducció tan concreta en català. Llavors, així es va quedar. Molt bé. Quan un llegeix la novel·la se n'adona que, efectivament, el títol és clau. Perquè posarem en antecedents al públic perquè sàpiguen una mica de què va la història. Els protagonistes de Glitch són dues persones, una noia i un noi, la Gisla i el Yasuhiro. Una ha perdut una cama i una altra té una existència especial, que no revelarem, i té una afició i una obsessió especial per les estacions de tren i els trens. Per això som aquí avui, al Museu del Ferrocarril. I per això a la portada apareix aquest noi, que a més dona la casualitat, que és el nostre realitzador, l'Adrián Gázquez, i està en una estació de trens. Llavors, com se't va acudir aquesta idea tan insòlita? Perquè realment és una història molt original i és una idea insòlita, que podríem dir. Jo vaig crear la història a partir dels dos personatges. Tu quan expliques una història pots crear a partir de la trama, de la situació, d'una idea, d'un final, fins i tot, del principi, però jo volia centrar-me en aquests dos personatges, per tant hi ha molta psicologia, que de fet és un dels detalls que m'han subratllat. És molt psicològica aquesta novel·la, evidentment, perquè hi ha dos protagonistes que van paral·lelament fins que es creuen. De fet, la novel·la és circular, el principi és al final i el final és al principi, i són aquests dos personatges que quan comença la novel·la es troben, se separen i al final tornen a trobar-se. I vaig construir a partir dels dos, d'aquests dos cervellets, d'aquests dos personatges tan diferents, i va ser a partir d'aquí. Jo havia fet fins ara sempre relat curt, que és molt més senzill i ràpid d'escriure. En canvi, la novel·la és que l'has de controlar des del principi o se te'n va de les mans. És una feina molt diferent d'escriptura, de quan fas poesia, de quan fas relat i molt absorbent. Però el punt de partida van ser els dos personatges, aquestes dues vides. Ara que parlaves de l'estructura, jo com a lectora he de dir que he agraït molt que fos aquesta estructura circular i que podia començar a llegir en qualsevol punt. Pots començar realment per qualsevol dels capítols, inclús pots llegir-los de forma aleatòria, amb un ordre aleatori. I he de dir que com a lectora he agraït, perquè m'ho he passat molt bé d'aquesta manera, i lluny del que podria semblar que els episodis siguin independents, també no sé com ho has fet, però has aconseguit que com els lectors ens enganxem a aquesta tensió. O sigui, tot i que els episodis són independents, hi ha una tensió narrativa que no es perd en cap moment, sigui quin sigui l'ordre en el qual comences. Llavors, penses molt en el lector quan escrius? No, és que no. Penso en mi, penso en el que a mi m'agrada, en el que a mi m'agrada llegir, i en la manera en què a mi m'agrada llegir, en quin tipus de literatura em satisfà, quina mena d'estructura. I a mi em satisfà i em dona molt de gust quan les peces te les van donant i tu les vas encaixant. I llavors vaig
fer una història pensant en els meus gustos personals i en dèries meves, amb tot el meu imaginari. Crec que es nota, la gent que em coneix m'hi veu. També hi ha ironia, també hi ha humor. Tot el que a mi m'agrada ho he posat a dins. Que agrada al públic, perfecte. Que no li agrada a ningú, dona igual, però tu quan escrius, és el meu consell que dono quan me'l demanen, és que escriguis per tu, escriguis el que a tu t'agrada. És una feina de molt de temps, molt intensa, i si no t'ho estàs passant bé, si t'ha de fer patir, deixa-ho. Però realment ho has contagiat, eh? Realment aquest gust que has tingut, aquest goig que has tingut escrivint, penso, almenys a mi m'ha passat com a lectora, l'he compartit, o sigui, he entrat en el teu cap d'alguna manera, no? Jo encantada, perquè no és fàcil i jo sé que tinc uns gustos molt particulars i poc compartits. Però el que intentes és això, no? Quan escrius per tu. Si has de pensar en un lector, és que hi ha tants tipus de lectors, no existeix el lector o els lectors. Igual que jo ho faig, jo llegeixo el que a mi m'agrada i miro les pel·lis que a mi m'agraden, escolto la música que a mi m'agrada i si fes una altra disciplina, si fes música, pintura, el que sigui, també faria el que a mi m'agrada. Primer m'ha d'agradar a mi, he d'estar satisfeta jo. Si a mi no m'agrada i no m'ho estic passant bé fent-ho, està acabat. Sobre tot això que hi ha, que t'agrada, que hi és dins, no sé, jo m'ha recordat, evidentment, a Julio Cortázar, potser la teva influència també com a doctora en literatura espanyola hi té cabuda, en les sèries, en Dark, per exemple, hi ha també moltes referències a la ciència-ficció, per exemple, hem vist a Spielberg, hem vist a Kubrick, intel·ligència artificial, sèries futuristes, La dimensió desconeguda. Sí, m'encanta. Llavors, s'ha dit de Glitch que és una novel·la postmoderna. Estàs d'acord amb aquesta mena d'etiqueta? Jo estic d'acord amb tot el que diguin perquè jo no sóc ningú per dir-li al lector què ha de pensar i què li ha de semblar la lectura. Un cop tu publiques, perquè quan l'escrius no saps si publicarà, però un cop ho llences, jo no sóc ningú per corregir al lector i dir, doncs això no és així. Fins i tot m'havien dit que havien vist influències d'una sèrie que jo no he vist. Per tant, pot ser que quan la vegi ja t'ho dic, perquè és que moltes sèries, moltes pel·lis veuen d'altres sèries, d'altres pel·lis, d'altra literatura, d'altres quadres. Per tant, sí, pot ser que hi hagi coses d'una pel·lícula, d'un llibre que jo no he llegit. Evidentment hi ha Cortázar perquè aquest joc dels capítols, perquè és una novel·la circular que jo ho aviso. El capítol 0 dic, és una novel·la circular, pots començar pel capítol 1 i seguir fins al final, o pots començar per on vulguis i anar enrere. Evidentment, aquest joc veu directament de Rayuela, però com ho vulguis definir, què et sembli, jo no et diré mai, doncs no, estàs equivocada, no. Sí, perquè cadascú té el seu bagatge i llavors tots trobem les relacions i els vincles amb el nostre propi bagatge, que de vegades no és compartit, però descobrim coses. Exacte. Molt bé. Jo penso que el que has fet té molt de mèrit perquè has creat com una mena d'artefacte, diríem. No sé si és un clixé parlar d'artefacte, però sí, m'ha recordat els còdex medievals, una mica, però portant-los al segle XXI perquè ja, amb tots els ingredients del segle XXI, has aconseguit crear una novel·la enigmàtica, hi ha un enigma que tu has de saber i vols saber cada vegada més, i al final aconsegueixes que tot encaixi, per això aquesta idea de còdex. No sé com ha estat aquest procés i si estàs d'acord una mica amb aquesta idea. Sí, el que em portava més de cap és que tot encaixés, perquè hi ha molts elements que vaig deixant com molletes i vaig dispersant i després els havia de recuperar tots perquè tingués sentit, perquè si no això era un caos. I llavors el que em va portar més feina és això. Llavors jo tenia molts esquemes, cada vegada que introduïa un element o qualsevol cosa nova, me l'apuntava per no oblidar-la, per tornar-la a recuperar, perquè si no, no tenia sentit i no era circular. Llavors, tot el que surt té un sentit. I la primera vegada que ho veus, o quan comences a llegir que no saps cap a on et porto, deixa't portar, perquè tot té un sentit i a mesura que ho avances, que avances la lectura, hi trobaràs aquest encaix. Que molts guionistes a vegades ens han estafat amb això, que han començat a tirar molletes i després no les han recollit. Clar, perquè no s'ho han apuntat bé. Jo tenia molts paperets i moltes llibretes amb elements i subratllats i no te n'oblidis. Perquè és això, escriure una novel·la has de tenir molts elements controlats i has de tenir tantes coses al cap i estar pendent de tants petits elements que és fàcil que se te'n vagi. I llavors, si estàs escrivint una sèrie, potser que tens la pressió del temps, els capítols, etc., se te n'obliden o
O hi ha algun que dius, aquí s'ha quedat penjat aquest element o aquest personatge i no té més recorregut. Jo he intentat que no, i jo crec que tot està tancat. També parlaves de la ironia que té la novel·la. El cert és que a mi m'ha semblat més fosca i greu del que irònica, però potser també perquè jo soc molt intensa llegint, però sí que és cert que algunes coses que els hi passen als personatges, algunes coses de la trama, uns elements, són un tant irònics, són certament irònics, però d'altra banda també penso que poden ser completament versemblants, i tu creus que és així realment? Podria ser plausible? Sí, jo crec que tot el que passa, tot i que només ha passat en el meu cap, perquè m'ho he inventat tot, podria haver passat o potser ha passat, no ho sé. I hi ha elements molt durs i temes que tracto que són duríssims amb la més gran naturalitat que he pogut, però hi ha també elements on vaig un puntet més enllà i faig una miqueta d'humor o me n'enfoto. Espero que es noti quan m'estic enfotent d'algunes coses o d'algunes actituds i quan estic senzillament mostrant una realitat. Jo crec que sí, que es nota. I tot i que hi ha temes molt durs o personatges que actuen d'una manera molt desagradable, d'altres maneres es veu quan hi ha humor, crec que sí. Sí. A més, no deixes res en la superfície, no és una novel·la gens superficial en el sentit que, a més, sense pràcticament ni tacar-te com a narradora, en aquest sentit hi ha un narrador molt escèptic, podríem dir-ho d'alguna manera, arribes a destrossar-nos com a lectors. Hi ha temes, el que deies, hi ha algunes escenes on es veuen abusos sexuals, es parla de les parafílies, es parla de l'abandó animal, es parla de les mares dolentes, de la crueltat entre iguals. Hi ha tota una sèrie de temes molt greus, però, és a dir, no hi ha un jutge, no? No m'agrada jutjar. Jo deixo els personatges que actuïn i no li dic al lector en cap moment si és bo, si és dolent i què n'ha de pensar. Jo crec que això al segle XIX sí que es feia molt, a la literatura realista, però avui al segle XXI no ens agrada que ens diguin el què. No ens agrada que ens diguin ai, que malament ho has fet. No, que som tots adults i tenim tots també el nostre criteri i pots mostrar una situació dura sense haver-li de dir a ningú què n'ha de pensar. Ja ho sabem tots que està bé, que està malament, que és fosc i que és dur i que és cruel. Sí, penso que és un dels punts forts de la novel·la, absolutament. O sigui, em treballa més, mantens tota l'estona aquest to, que això ho comentàvem també l'altre dia, que quan un escriu novel·la mira de no perdre el to, no? Què seria el to? Clar, és precisament el que has dit tu, mantenir aquesta descripció de fets i de situacions que encara que siguin cruels, no t'hi fiquis, no diguis res, explica-ho i ja està, és senzillament això. Llavors, què passa? Que quan estàs escrivint una novel·la i estàs tant en aquest to, si estàs fent altres coses, doncs se te'n va. I llavors, mentre escrivia aquesta novel·la, jo no podia fer res més. I estava tot el dia amb la història al cap i tenia moltes ganes d'acabar-la, encara que potser vaig estar 2 anys fent-la, perquè volia canviar i volia tancar-ho. I clar, ho tens tot al cap, però ho has de passar al paper. Llavors és molt important, quan escrius novel·la, des del meu punt de vista, dedicar-te només a la novel·la. Clar, jo estic acostumada, ara faig un poema, ara faig un altre poema, després potser ara em ve de gust fer un conte, d'anar cap aquí cap allà, i la novel·la no m'ho permet i això és l'únic que no m'ha agradat d'escriure novel·la, que no em permet fer altres coses. Ja. Bé, un dels temes principals de la novel·la és la intel·ligència artificial. Sortint una miqueta de la història, com creus que ens pot afectar als creadors la irrupció de la intel·ligència artificial? Perquè és ja, no estem parlant d'un futur, estem parlant del present, no? Com creus, què n'opines d'això, de la irrupció de la intel·ligència artificial? Doncs com qualsevol avançament, jo crec que la clau està en l'ús que li fem. Pot ser molt beneficiós per qualsevol tasca, però si no fem un bon ús, doncs el mateix, pot destruir qualsevol obra. La intel·ligència artificial no crea, perquè de moment no crea, sinó que tu li dius fes-me això, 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 i del que existeix t'ho barreja, per tant el que fa és sumar i donar-te un producte nou, però no crea de res. Potser arribarà un dia en què sí que crearà i ens n'anirem tots a l'atur, no? Perquè el dia que siguin capaços
no sé, les intel·ligències o els ordinadors de crear de zero amb qualitat i amb originalitat, doncs què farem nosaltres? No res. Sobretot, això se'n reflexiona molt a la novel·la, no? Del poder de la intel·ligència artificial i del poder de les intel·ligències analògiques, no? Clar, per això, tot i aparèixer a la col·lecció de ciència-ficció, jo crec que ja... Sí que hi ha elements i coses que jo m'he inventat que no existeixen, però potser d'aquí 3 mesos existiran. Potser hi haurà una IA que crearà uns poemes magnífics i que no seran refregits de versos que ha trobat per la xarxa. De moment, jo, quan he estat manegant, les intel·ligències artificials l'únic que fan és del que hi ha barrejar-t'ho i la qualitat és pèssima. El dia que sàpiguin com funciona el nostre cervell i creïn de zero, potser haurem de plegar. Per tant, és important legislar, posar uns límits, un ús. Què fem amb tot això que estem creant? Ho deixem tot en mans de màquines? Llavors, que arribem a Skynet, Terminator, ens acabaran dominant? Realment és un moment molt interessant el que estem vivint, no? I com a artistes, com a creadors, com a escriptors, penso que és matèria per fer literatura. Penso en que aquest és l'any Papasseit, Salvat Papasseit, i que ell, que era el poeta futurista català, doncs hauria gaudit molt de viure aquest moment de la irrupció de la intel·ligència artificial. D'experimentar, de jugar. Jo crec que per jugar-hi va molt bé, però ja està, és com un recurs més. També abans escrivia a mà, després de màquina, amb ordinadors. Sempre que ens faciliti la feina, perfecte, sempre que sigui una ajuda, però no pots suplantar ni pots substituir la feina d'una persona. El dia que això passi, doncs ens n'anem a la merda, directament. Efectivament. A veure què passa, a veure què ens depara el futur, Raquel. Volíem també saber que ens parlessis també de Farida, aprofitant que estem fent el podcast avui, que ens comentessis l'altra novel·la que tens al forn, que s'està fent i que sortirà segurament per la Setmana del Llibre en català. Farida, Premi Òmnium, Joaquim Ruyra, millor novel·la juvenil. Explica'ns una miqueta de què va, perquè realment també és una manera de connectar amb els teus alumnes, amb la teva faceta de professora. Sí, de fet, vaig fer aquesta novel·la pel mateix, perquè els meus alumnes, any rere any, em demanaven que per què jo no escrivia per ells. Primer em deien, per què no llegim un llibre teu a classe? Jo sempre els deia, és que jo no escric juvenil i escric bàsicament poesia. Dic, però podeu anar a les biblioteques, podeu anar a la llibreria. No, volem que escriguis un llibre per nosaltres, volem llegir un llibre teu. I d'aquí va sorgir la idea, però clar, què passa? Que no es fa en 2 dies. Es fa mínim, trigues un parell d'anys. Així que aquest va ser l'impuls i de fet el discurs d'acceptació del premi els hi vaig donar les gràcies i els hi vaig dedicar perquè és per ells. Llavors, el tema principal, hi ha més d'un tema, però jo volia també subratllar el tema de la salut mental. Jo crec que els joves després de la pandèmia, ha sigut la segona pandèmia, és totes les malalties mentals que s'han derivat del tancament, d'estar nois i noies en ple desenvolupament tancats tant de temps. Llavors estem desbordats. Estem desbordats, no hi ha recursos, i jo volia tocar aquest tema. I llavors va ser l'empenta, el trobar una història, perquè quan escrius per joves no és el mateix. Jo crec que és molt més difícil. Ells són molt agraïts, però són molt exigents. I ja veurem com la rebran. De fet, és això, sí que estem preparant l'edició i no ho sé, tinc ganes de veure com ho llegeix un jove, pot ser un alumne meu o no, però a veure què els sembla. No té res a veure amb Glitch, és un altre món. És una altra estructura. Sí, és una altra estructura. Sí, la protagonista és una noia jove, però jo crec que això és bàsic, no? Els protagonistes, els lectors s'han d'identificar amb els protagonistes. Però jo crec que és una novel·la que donarà molt de gust també als adults perquè la pot llegir qualsevol persona. Hi ha moltes juvenils que llegim amb els nostres alumnes que de fet no van ser creades per públic juvenil. Senzillament els protagonistes són nois i noies adolescents, com ara que estem llegint Rebeldes, que ens encanta. S'han d'identificar amb els protagonistes. Sí, el guardià del Camp de Sègol també, de Salinger. T'ha estat difícil trobar una història, uns temes, uns elements
que creguis que puguin enganxar amb el públic adolescent? Perquè no deu ser fàcil, és tot un repte escriure per adolescents. Sí, tu que ets profe també ho saps, no? Quan triem les lectures del curs també ens ho pensem molt i hi ha lectures que funcionen molt bé i no saps per què, sí, però pots agafar una similar i no. I tu has de pensar molt, jo m'ho he pensat molt, m'ho vaig pensar molt, m'ho he pensat durant molts anys, m'hi posava però no m'hi acabava de posar, per això dic, no sé, hi ha molts gustos diferents. Cada vegada llegeixen menys perquè tenen molta competència. Molta competència, no? Les xarxes socials, les sèries, totes les plataformes. Llavors, llegir és un esforç. Són moltes hores que t'has de dedicar a estar allà, amb aquest llibre, amb aquella història, i de vegades no entres. I si no entres, doncs... Jo sempre els dic als meus alumnes, no t'ho llegeixis, hi ha milers, milions de llibres, no perdis el temps. Si veus que no, agafen un altre. Llavors, el mateix, no em vaig plantejar un tema o un lector, sinó que vaig pensar, jo quan era adolescent m'hauria agradat llegir una història com aquesta. I és el que vaig fer. Perquè mai li agradaràs a tothom, ni mai li desagradaràs a tothom. Bé, estarem a l'expectativa de veure com va també el llançament de Farida, que tenim moltíssimes ganes de conèixer de primera mà. Jo també voldria aprofitar ja que et tenim aquí i puc fer-te totes les preguntes que vulgui, veure una mica quina és la teva opinió, la teva visió una mica el treball de les dones escriptores en el panorama actual. Si creus que encara hem de seguir lluitant per tenir certa igualtat, si no... Som unes... Pringades. Estem sempre amb la matraca feminista o no? O hem de seguir amb la matraca? Hem de seguir amb la matraca. Perquè no hem aconseguit la igualtat. Si haguéssim aconseguit la igualtat, veuríem que tant en publicacions com en premis hi ha el 50%, tant en jurats, i de moment la majoria de premis continuen guanyant homes, la majoria de jurats estan formats per homes i és una qüestió de poder. Perquè vas, però no, això no és masclisme. Bueno, sí, el masclisme és poder, no? Els homes prenen les decisions. Una vegada em vas dir que algú t'havia arribat a dir però això ho has escrit tu? Que ets una dona? Em pensava, està tan ben escrit que em pensava que ho havia fet un home, no? Sí, he rebut tantes comentaris merdosos i un va ser aquest, perquè em van dir pensàvem que ho havia escrit un home perquè està molt bé. I jo, home, però què vols dir? Que les dones no podem escriure molt bé? Diu, no, però com em vaig enfadar em van fer veure, però és que era una floreta, que era un comentari positiu. No és un comentari positiu que et diguin que escrius com un home. Per dir, que bé ho fas. No, perquè no pots escriure com una dona. Per tant, ens queda molt de camí encara. Hem aconseguit, perquè aquests comentaris ja no me'ls fan. Jo porto molts anys, porto potser 25 anys escrivint, i aquests comentaris ja no me'ls trobo. Però no tenim igualtat. Mentre el poder sigui dels homes, no tenim igualtat. Seguirem amb la matraca, Raquel. Seguirem, i tant. Per acabar, ràpidament, què més tens entre mans? Perquè ja, a veure, has fet moltes coses, però jo sé que continues treballant perquè ets molt curranta i estàs sempre escrivint. Es pot saber d'alguna cosa que tinguis entre mans? Sí, doncs mira, tinc més llibres de poemes que estic liquidant. Jo sé coses, però... Sí, tu saps moltes coses. Tot no es pot dir mai tot. L'altre dia em van preguntar també, i faràs una altra novel·la? Dic, ostres, ara mateix em fa molta mandra, perquè després d'escriure dues, doncs em ve de gust fer llibres de poemes. Sí que en tinc un que ja el tenia fet abans i continua igual, doncs, enviant-los a premis, intentant acabar de polir-los, millorar, i els meus projectes són continuar escrivint, que a vegades la gent diu per què escrius? Jo escric perquè m'ho passo molt bé, no tinc una necessitat física ni res. A mi m'agrada explicar històries, des de petita explicar moltes històries amb dibuixos, m'inventava cançons també, i quan tens molta imaginació i molts temes i ets creatiu, doncs t'agrada escriure. I el que vull fer jo és explicar històries. Bé, moltíssimes gràcies, Raquel, per posar-nos al dia de la teva collita de llibres. De res. I dels propers projectes. Moltes gràcies al Museu també del Ferrocarril per haver-nos acollit avui i, com no, al nostre realitzador, l'Adrián Gázquez, que a més és portada de Glitch. I el reconeixereu. El noi.
I gràcies a tothom que ens escolta i ens veu a Geminades. I ens llegeix. I ens llegeix. El tot ho sap. Gràcies. Fins aviat.